Bueno, avui estic contenta, però estic una mica així nerviosa, perquè vulguis o no, jo ja fa anys que vaig passar la meva etapa d'estudiante, però tenir algú, professora i més rectora d'una universitat, com que imposa una miqueta, no?, i te torna aquest nerviosisme, aquest gusanillo de quan estudiaves. Així que, bueno, jo ja l'he dit, és un programa de cachondeo, ja veurem si ve a jugar o no, perquè avui la convidada de golfes és María José Figueras, rectora de la Universitat Rovira i Virgili de Tarragona. Bueno, bueno, què tal? Encantada d'estar aquí. María José, aquí, com veus, ens aplaudim nosaltres, bueno, perquè bueno, no tenim... Bueno, pues jo també tindré que aplaudir, gràcies, no? Gràcies, sí. Home, t'aplaudeixes a tu? Aplaudim al tècnic, a efectivament, tu, no? a tothom, sí, sí, a Estrella Damm, si ens vol patrocinar algun dia, gràcies. María José Figueras, llegeixo, eh? Bióloga española, catedrática de microbiología e investigadora especializada en microbiología ambiental. ¿Això és correcte o és una mica currículum Ana Obregón? No, és currículum correcte. Correcte. Tot això ets? Tot això soc. Tot això i ara mateix rectora de la URB. Això mateix. Ara realment aquesta és la meva feina. I què tal? Pues encantada. La veritat és que, bueno, no pensava que estigués, que fos tan motivador, que fos tan atractiu. No t'avorreixes mai, eh? Cada dia hi ha una aventura. A vegades fas de bombero, altres vegades fas de creador, altres vegades fas de comunicador, altres vegades fas de bueno, responsable de recursos humans. Perquè, fas de tot. Exactament, María José, una rectora què fa? Sí, què és? Sí. Bueno, te donaré la definició, ja que dius que és algo de riure, no? El que deia el rector de la Universitat Oberta de Catalunya, eh? Mm-hmm. Amb el doctor Planell, sempre em deia que ser rector és ser director d'un ramat de gats. Això, de gats? De gats. Per de què? Gats. Bueno, doncs pues perquè... D'alguna manera, no et pensis que som endreçats, no? Tu saps que quan van les ovelles, totes van en fila, sí, sí, i tot, sí. Almenys, i els gats no saps els gats per on sortiran, no? Els gats són més independents, fan el que els donen. Per tant, aquesta era una definició. I l'altra definició de rectora que m'encanta és la definició de rector culpable. Sempre culpable. I aquesta és una de les altres. Clar, perquè jo, la figura de rector-rectora, jo ho recordo, que quan ens volien queixar d'algú, quan passa alguna cosa, no, és que s'ha de traslladar, s'ha de parlar amb el rector o la rectora. Això mateix. Llavors, per això, era com la figura més d'autoritat, no? Però també és una figura que potser utilitzaven els professors per, bueno, me quito el marrón, jo passo a parlar amb el rector. Bueno, però jo rebo realment correus directes d'estudiants i tal, que moltes vegades dius, bueno, s'han saltat la piràmide, no? Perquè primer I els contestes el o no? Cap... Oh, i tant, jo no me'n deixo de contestar. Ostres. Cap, eh? I a vegades se me n'escapa algun, em sap, està molt greu, perquè, bueno, és la meva missió, jo estic aquí com a representant de la institució, i com a representant de la institució la meva missió és atendre a tots, doncs, els que demanen alguna cosa, els que no els puc donar, els que els puc donar, els que podem ajudar, és aquesta la meva missió, no? Bueno, María José, t'he de dir que no has començat molt bé aquesta entrevista, perquè, clar, jo sempre que ve algú aquí dic, vols una cervesa? Perquè, clar, aquí bevem cervesa. I m'ha dit que no. Bueno. I ja dic, ui, bueno, bueno. Bueno, t'he dit que si volies que podia beure una mica una simbòlica, no? No és la meva beguda habitual, potser a l'estiu, potser més, però... O ets més de vi, igual. Bueno, de vi blanc, te diria que sí, i també. Veus, és que... Però al no final, passa res, al final haurem de portar aquí un minibar pels convidats bueno, i que m'has donat aigua, que a més és molt sana. Sí, i jo és molt barata, també. Exacte, sí, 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 és l'element per preferència, eh? És un bé escàs. A veure, María José, que ara ho hem parlat fora de micros, que m'has preguntat, tu vas estudiar periodisme a la URB, o bueno, on vas estudiar? Jo he dit que vaig estudiar a la UAP, a l'Autònoma de Barcelona. I tu tampoc vas estudiar a la URB. No, jo no vaig estudiar a la URB perquè no existia en aquell moment, eh? Vull dir, pensa que aquest any celebrem els 50 anys de la recuperació dels estudis universitaris de Tarragona, uh-huh. Eh? Per tant, van començar els anys 71. Jo vaig començar a la universitat el 74 i jo volia estudiar Biologia. Bueno, a vegades també ens inventaven coses que no es fessin a la universitat d'aquí per poder marxar de casa, no? Que jo sí. Crec que és una de les coses que és més atractiva, no? El poder anar a la universitat és un salt qualitatiu amb la teva vida, no? Per fi et distàncies de la família, ets una persona més autònoma i jo crec que tots ho busquem això, no? Sí. I jo no sé si dir-te no. Me va inspirar una professora a voler estudiar Biologia, però a més era un motivant. Jo vaig estudiar a la Universitat de Barcelona. Que volies anar a casa i passar dels pares ja, no? Sí, sí. Bueno, a la Universitat de Barcelona, A la Universitat de Barcelona, sí. Perquè tu no sé si ho saps, però a la meva època el territori estava una mica dividit.
dit. Els de Tarragona estudiàvem majoritàriament a la Universitat de Barcelona i els de Reus estudiaven a la Universitat Autònoma. I després bueno, hi havia algunes excepcions. No, no, jo t'ho dic com era. Ara em sento malament. Aquesta era la realitat, no? Però està molt bé haver estudiat a l'Autònoma. És un campus molt complet. No, no, sí, jo estic supercontenta a l'Autònoma. Se fan molt, molt bones festes, he de dir. Això t'anava a dir. Piques entre universitats, ja? O bueno, és més una cosa d'estudiants? No, a veure, tenim una associació, i tinc que dir-te que és l'Associació Catalana d'Universitats Públiques, amb la que, per tu, rotatori, cada rector li toca, no? I a mi, en el meu període de mandat, m'ha tocat ser la presidenta i bueno, intentem d'alguna forma fer lobby davant de les institucions, davant de coses que ens preocupen, com el pressupost, o la reducció de les taxes dels estudiants, o el que pensem que s'ha de finançar la recerca, i fem bastanta pinya. Ara, també és veritat que en alguns moments som una mica competidors, perquè a vegades els recursos són escassos i sempre dius, no? Si resulta que quan reparteixes és la mateixa caixa i no afegeixes res nou, el que li prens amunt és el que augmenta l'altre, i per tant això genera unes rivalitats que sempre diem, home, comenceu repartint un pressupost que sigui digne i nou, que així almenys tothom hi sortirà guanyant. Qui s'emporta sempre més els dinerets? Bueno, pensa que està molt ben estipulat d'alguna manera, perquè cadascú té un pes dintre del sistema vinculat al número d'estudiants que tenim, i per tant la universitat més gran per excel·lència, la que està arrossant aquests 60.000 estudiants, és la Universitat de Barcelona. Després ve, diguem-ne, el que, bueno, ha fet 50 anys ara, diguem-ne, el que seria l'Autònoma, seria la que va darrere, una mica amb número més elevat, i després la Universitat Politècnica de Catalunya, i després ja venim les territorials, sí, la Pompeu Fabra i nosaltres, la Rovira i Virgili, la de Girona i la de Lleida, que tots estem alrededor de 14-15.000 estudiants. No? Ara, per Maria tant... José, que has mencionat període de mandat, perquè... Se vienen elecciones, ¿eh? Això mateix, sí, està aquí. O sigui, clar, aquí... si vols fer la campanya, la pots fer, perquè aquí ve tot el polític que vol i fa la campanya. Tens bueno, però... lema de campanya? Me invento uno. Sí, no cal, perquè ja el vaig crear. Com és el lema? És una universitat de tothom i per a tothom. No, això no té ganxo. No té ganxo, òbvia, però és de nomen un, perquè per la recampanya... He de pensar un. Bueno, a veure, sempre volem tenir... Pensa que ara som una universitat molt ben posicionada, també te tinc que dir, que no estudiar amb nosaltres a vegades és perdre coses, perquè de les 5 universitats, diguem-ne, que han aconseguit a Catalunya ser universitat europea, doncs després de les grosses, està la Rovira i Virgili. Estem posicionada als rànquings molt internacionals, amb els objectius molt millor. Tinc que fer propaganda. La campanyita. Sí. Però una cosa, quan són les eleccions? Les eleccions, vam aprovar el calendari electoral aquest dijous de la setmana passada, i el tret de sortida seria el dia 25 d'abril. I les votacions són, la setmana em sembla que és 22, 23 i 24 de maig, perquè després, pues, l'endemà, ja es poden presentar candidatures. Hi ha un període quasi d'una setmana per presentar candidatures. I tu presentes, et tornes a presentar? Jo em presento perquè tinc ganes de continuar amb aquest projecte. I creus que guanyaràs? Pues, jo sempre m'agrada, pues, que m'ho posin difícil, i aquesta vegada crec que m'ho posen difícil perquè hi ha dos candidats més. Candidats? Però, bueno, hi ha un candidat i una candidata. I per tant, jo sempre dic, si no m'ho posen difícil, no m'agrada. I jo crec que estic aquí, pues, per realment explicar el que s'ha fet fins ara i explicar cap on volem anar. Clar, t'he dit això de candidats perquè ets la primera rectora. Sí. De la Universitat Rovira i Virgili. He fet història, t'he trencat el sostre de vidre, m'encanta que hagis fet història, que hagis trencat, que hagis matxacat el sostre de vidre, però quina pena que en 50 anys tu siguis la primera, no? La veritat és que sí, però no pensis que sóc en l'únic lloc, eh? No, fa poc a l'Autònoma, quan tu vas estudiar, diguem-ne, probablement pues, la rectora, que hi ha estat fins a, bueno, fins a l'anterior rector que està ara, no? La Mar Garboix, ella també ha sigut una de les poques. És a dir, que si mires el panorama espanyol, són molt poquetes. I per què? Què passa? Bueno, pues, que hi ha la proporció de dones catedràtiques, que és el requisit per poder accedir al que seria el càrrec de rector, doncs ja estem amb desavantatge. Hi ha una relació, doncs, que cada 5 homes catedràtics hi ha una dona catedràtica, no? I això és realment un dels limitants. M'agrada perquè això es pot fer cortar, pegar, no? Per un motiu més, perquè la setmana que ve és el 8M.
I és un motiu més per afegir a sortir, a reivindicar doncs, aquesta igualtat que molts es creuen que ja existeix i per coses com aquestes veiem que no existeix. No, no, no. Pels els càrrecs la veritat és que encara no estem i estem lluny, eh? Vull dir que hem sí. d'estimular molt. Maria José, ara ja hem parlat una miqueta de la teva, el teu perfil com a rectora, vale? Llavors, jo vull que ara mateix em descriguis com és Maria José Figueres, però més enllà de la Universitat Rovira i Virgili, vale? Però t'ho vull fer com una pregunta d'examen, vale? Bueno, doncs pues va. Descriu. Necessito agafar paper i llapis o no? No, no, això ah, és, molt bé, molt bé. A part d'aquests exàmens orals pim-pam, eh? Ah, molt bé, molt bé. Descriu breument amb un màxim de 300 paraules i les comptabilitzes tu. I sense faltes d'ortografia ni expressió, i accents, que jo també. Faig moltes, exacte. Qui és Maria José Figueres? O sigui, la gent del teu entorn, com et coneix? Bueno, pues mira, jo què sé, he sigut sempre una professora de la Facultat de Medicina, que vaig començar pues, l'any 79, just quan vaig acabar la carrera, una cosa fortuïta d'estar al lloc oportú en el moment oportú, i amb les condicions oportunes, era seria una mica, i tota la meva vida l'he dedicada a la docència, a la recerca, amb l'àmbit que he anat canviant i he anat aprenent tota que es pot... Tota la teva vida, eh? Bueno, pràcticament, perquè pensa que ara ja tinc 65 anys, els professors d'universitat ens jubilem als 70, vull dir que estem aquí ja quasi a prop, però ha sigut una... Bueno, tota, i la veritat és que tinc que dir que sempre m'he sentit molt afortunada perquè m'hagin pagat per fer el que m'agrada, no? I veure estudiants... Avui m'he trobat un estudiant pel carrer que se m'ha reconegut i feia molts anys... Que anava vestit de McDonald's perquè estava no, treballant a McDonald's. No, que va, sortia d'un hospital per anar a treballar amb un altre, no? I deia, ai, quants anys sense veure? Vull dir, aquestes coses són les que m'il·lusionen, sí, no? Sí, ets de les típiques professores que cau bé... i que després bueno, saludes pel carrer. Jo crec que a vegades jo tenia la sensació que era una mica dura, eh? Amb els estudiants. Alguns els havia suspès per primera vegada, mai havien suspès i acabaven suspenent i tal. Clar, perquè quina assignatura? Jo donava clàssicament l'assignatura de Biologia General a primer, de Medicina, i després havia fet una assignatura de Microbiologia Ambiental, una assignatura optativa de Tècniques de Microscopia, Salut i Medi Ambient... Conegut, Maria José, mai. No, eh? Perquè jo les ciències i les matemàtiques, en quan vaig poder el batxillerat, les vaig deixar. Segur que m'haguessis conegut, perquè va haver una època en la que estàvem als mitjans contínuament, perquè la nostra... Clar, és veritat, al nostre laboratori l'any 90 se'ns va apropar representants del Departament de Medi Ambient per preguntar-nos si volíem fer el control de microbiològic de les platges de Tarragona. I nosaltres vam dir, home, les de Tarragona i qui fa Barcelona i Girona? Bueno, hem d'anar a buscar laboratoris, nosaltres vam aixecar el dit, vam dir, nosaltres pues podem amb tot. Sort que sí. I això ho vam fer quasi pues, des del 90 fins al 2010, imagina't, una relació quasi Maria José, de 21 la anys. La millor eh? Platja de Tarragona quina és? Només hi ha una resposta correcta, així que... Bueno, a veure, et diré, la llarga, pues, perquè està més allunyada del que seria el centre de la ciutat. Tot allò que estigui molt a prop, on puguin haver-hi... Però hi ha una altra que també està allunyat de la centre de la ciutat. Bueno, totes les del mar del bosc de la Marquesa... a la Punta de la Mora. Molt bé, aquí ho ha dit. Aquí bueno, ho ha dit, però la Punta de la Mora té una riera allà al mig que quan plou aquella també bueno, és preocupant, riera, eh? Bueno, però aquesta riera plena de merda l'haurien de... Exacte, no, estàs totalment d'acord. Sempre dic que ho tenien que arreglar una miqueta, no? No, ho dic però perquè jo... Aquest projecte em va encantar. Em va encantar perquè era treballar per a algú que a més va servir per la nova directiva d'Aigües de Bany. Van fer, no sé si, un estudi epidemiològic amb 2.000 participants a Salou i a la Costa Brava. Banya't per la ciència, li vam dir, i bueno, vam aconseguir. Bueno, jo quan vaig acabar amb aquell circo vaig dir, si he aconseguit fer això a la meva vida, crec que ja qualsevol repte pot ser petit, ja. Però clar, ara, Maria José, t'has descrit, però has basat molt tot en l'àmbit docent. Per exemple, un cap de setmana, què fa Maria José Figueres? Pues seguim l'ordenador, perquè és una mica... Aquest no és el drama que té. No, bueno, no hi ha una mica de tot, però amb el molt, és... la nostra feina no s'acaba mai, com dir-t'ho. T'acabes convertint una mica... Sempre diem que és un hobby, no? Però és un hobby que quasi es converteix en un vici, no? Tu tens treballs per publicar, tens exàmens per corregir, tens que actualitzar classes perquè sempre has d'estar-te renovant i estimulant els estudiants, vull dir que és això. Hòstia, això t'ho anava a preguntar després, però clar, jo moltes preguntes de les que te faig són des de jo, en la meva experiència com a estudiant, no? Clar. Quan dieu setmana rere setmana que esteu corregint els exàmens, és mentida, no? Us fiqueu un dia abans i doneu llargues i llargues i llargues, perquè jo he tingut professores que igual estan 3 setmanes
per corregir un examen, però ja tinc pensa un examen, jo tenia igual moltíssims alumnes, eh? Jo us vull dir que tenia alumnes de primers, i més de 120, que els exàmens eren allò que se m'apilaven i els anava fent de grupets de 10, perquè és que si no perdia l'oremus, i amb una, sempre amb una plantilla al cantó de, a veure què, que recordo que li he dit que ha de fer, que s'ha deixat apuntant, és a dir, que cronometrava i me costava hores acabar-los, eh? M'he dit que... I moltes vegades era quasi la nit en blanc perquè havia fet això, que els havia anat aplaçant, però els tenien que entregar ja. I, per tant, ja no tenies clar, més remei. Nosaltres reclamant i els exàmens, i no. Bueno, hem de saber que els estudiants, això avui en dia ja no s'ho permeten els professors, eh? Els estudiants cada vegada són més exigents i nosaltres hem d'estar a l'alçada, vull dir que hem canviat. M'encanta. Clar, ara que m'ha dit aquesta descripció, no sé si... Aquesta pregunta crec que ja té resposta, o igual em sorprens. Digue'm. María José Figueras és una golfa? Pot ser que acabi una entrevista i la gent digui què golfa? Bueno, golfa depèn de la definició, perquè el golfo generalment surt de nit i tal i qual. Jo crec que a la nostra època fèiem moltes festes, eh? T'ho tinc que dir. Això també parlarem, que érem capaços al departament, amb els nostres estudiants i els alumnes interns, també de celebrar moltes coses. Ens anàvem a ballar a Salou, sempre trobàvem alguna celebració, algun professor estranger. Home, però jo també m'interessa saber si tu sorties molt de festa com a estudiant. Bueno, sortia com a estudiant, és que la meva vida d'estudiant va ser una mica durilla, eh? Perquè jo quan vaig acabar el COU, que era este curso de preuniversitari, no? Que a més me van suspendre la llengua, no t'ho perdis, a juny, vaig tenir que l'examen de setembre, jo resant per dir, a veure si me perdré la universitat. M'havien fet, a més, un test psicotècnic dient no apte per carrera universitària. Jo vaig dir, sí, ho veurem. És dir, que... aquí estoy, rectora, con mi coño. Jo dic que és que, bueno, els reptes te'ls poses tu, però els primers anys era molt rata de biblioteca. Després vaig tenir sort de tenir companyes que eren unes cracs. I copiaves? No, anar amb elles m'estimulava molt, perquè jo era com el petit fio al redador de xiques que van ser les números 1 de la promoció. Vull dir que me van posar moltes facilitats i, de fet, algunes de les avantatges va ser per pertànyer a aquell club, que era un club molt potent. I... Però què éreu, com les empollones? O... No, elles eren les espollones, però quan hi havia exàmens, clar, fèiem sessions de repàs, a veure les preguntes, buf, jo això no entenc res, m'ho expliques i tal, vull dir que fèiem molta... Jo crec que és un bonic que té la universitat, aquesta capacitat de compartir amb els teus companys i tal, no? Vull dir, per exemple, a la meva època tenia, si tu acabaves la carrera universitària, podies fer un examen final, que era optatiu, i era el que es deia ser llicenciat de grau. És a dir, els que havíem fet l'examen teníem aquesta peculiaritat i resulta que això ens habilitava per ser professora universitària. Jo en aquell moment ho vaig fer perquè les meves companyes ho teníem tot organitzat. Anirem al mercat del peix a veure peixos, anirem al jardí botànic a veure no sé què. Era un examen molt pràctic i el vaig superar. I arrel d'això, doncs mira, el mateix any que vaig acabar el juny la carrera, al setembre començava el segon any de la Facultat de Medicina. Buscaven nous professors. Jo ja tenia un petitet currículum que m'havia fet doncs, amb pràctiques que feia a l'estiu, ajudant amb una professora que ensenyava microscopia i m'enamorava la microscopia. Mare, va deixar doncs, quasi obertes les portes a moltes coses. I encara tens contacte amb aquestes noies? Ui, amb elles, bueno, alguna ha desaparegut. Tinc que dir que dos companyes meves han mort. I això és una pena. Una era catedràtica de genètica a la Universitat de Barcelona, l'altra era número 1, va estar treballant a l'Autònoma amb un grup de recerca molt potent i al final va acabar ensenyament i també va tenir una malaltia, va desaparèixer. Mantenim el contacte amb una que està a Mèxic i una altra que ja ara s'ha jubilat. Vull dir, però la veritat és unes companyes increïbles, t'ho dic en sèrio, i això és allò que es fa a la universitat i dura tota la vida, no? Que guai. Maria José, jo he dividit una mica l'entrevista en parlar de tres perfils teus. Un com a rectora, l'altre com a professora i l'altre com a persona humana, que he catalogat jo. Comencem per la de rectora. Què canviaries del sistema universitari? El finançament, filla meva, el finançament. Ja ho dius, sempre la gasolina, no? Dius, aquí parlem en termes molt col·loquials, sempre diem que les universitats semblem un pernil que hem arribat a l'os, no? Ens ha tocat viure una època molt complexa amb la que vam començar amb la crisi del 2008, no? Pues des del 2009 fins al 2019
vam perdre totes les universitats aquestes, les públiques, les del sistema universitari públic català, les que ben bé coneixes, 240 milions d'euros, vam tenir que perdre molt de gent, vam tenir èpoques en què la gent es jubilava i no els recanviaven, i després vam entrar en una altra segona crisi, que bueno, és la de la Covid, però nosaltres ja veníem d'una crisi política amb la que els pressupostos a Catalunya estaven prorrogats des de l'any 2017, diguem-ne. Ja, pressupostos fent... prorrogats, eh? Clar, i els pressupostos prorrogats vol dir augmento zero, zero. Sí, sí. I moltes coses que són pues, dintre la universitat, els augments de la cotització, la seguretat social, el creixement vegetatiu, se't van menjant el teu propi pressupost que tu podies destinar a persones, no? Aquest valor era uns 700.000 euros anuals per nosaltres. Un any sol de les universitats públiques són 44 milions d'euros. I li dèiem a la consellera, consellera, ajuda'ns amb el capítol 1. Ens han augmentat el pressupost, han reduït les taxes dels estudiants, però no ens han ajudat allí on ens fa més falta, que és en generar nous puestos de treball, relleu generacional, sí. La gent està molt cansada, hi ha gent que està interina fa anys, se'ns ocupen i agafen una plaça fixa quan ja tenen més de 50 quasi anys, quasi abans que es jubilin, acaben sent catedràtics, és la veritat molt trist. I això és una de les coses que jo m'acosta molt i és la que primera que canviaria. La pandèmia ha demostrat que la ciència és important i que la formació és important, però la veritat els polítics no han sabut articular perquè el bé més preiat que tenen, que és la generació d'aquest coneixement, que són les universitats, invertir-hi el suficient, no? I, bueno, amb això estem treballant. M'encanta que ha sèrio, però m'ha agradat molt l'Allegato, bueno. Perquè, a part, t'estava mirant i estava dient, hòstia, sí. Sí, no? Ara anem a parlar el teu perfil com a professora, que aquí tinc jo també preguntes, eh? Molt bé. A les sales de professors, sí. Què passa? Bueno, jo t'he de dir que les sales de professors no és com a l'institut. La universitat, tu tens el teu despatx i, diguem, baixes a vegades del teu despatx i vas a classe. El teu despatx pot ser que el comparteixis amb algun altre company del mateix departament, però no tenim sales de professors. De però fet, no has sigut mai professora d'institut? Vaig ser al principi, el primer any de carrera, ja te donaré una anècdota, aquesta no me'n recordava ja. El primer any de carrera, que jo ja portava treballant i que doncs, arribava al mes de juny i quasi no tenia... va sortir-me la possibilitat de fer una substitució d'una baixa maternal a l'institut, en un institut de secundària. Digues. És el Martí Franquès. El Martí Franquès, fiquem nombres i apellidos aquí. I en aquell moment jo donava nocturn i els meus estudiants eren molt més grans que jo, eh? Jo em vaig fer amiga de les meves estudiantes, no? I al final vaig acabar vivint amb elles, eh? Ui, no t'ho perdis. Aquí, tongo, sí, sí, eh? Oh, ja ho saps, tongo, eh? Tongo. Les pobres van suspendre, eh? Van suspendre. Hola. Deien, sortim i tal. No, que demà teniu examen. Ai, no sé què. No, que demà teniu examen. Hola. Era molt dura, molt dura. José, home, però que devia dir és que aquesta persona a la que vaig substituir la seva baixa maternal, després va ser alumna meu a la Facultat de Medicina. En sèrio? En sèrio. Era, a més, delegat de curs i tal. Vull dir que la vida té uns toms que dius, pues mira, quan vaig anar a dir, escolti'm, que no he cobrat de la universitat i tal, i clar, anaven passant els mesos i no havia cobrat res, doncs m'havien obert una compte a la plaça Universitat, al banc que hi havia a l'altre cantó, i no havia avisat ningú, i anava passant el temps i jo, menys mal, que vaig tenir allò altre i que em compartia, doncs la meva nòmina que ara era més petitona del que era en realitat. Jo vaig començar amb un contracte molt modest amb la universitat, no? Però la meva vida la feia allà, m'encantava, vull dir, m'apagava en poques hores, però jo hi era tot el dia. I com te dic, ho vaig disfrutar molt i va ser un període molt interessant i molt bonic. Molt bé. Ara, Maria José, quina tècnica utilitza un professor o professora per vigilar i pillar alguna xuleta? Bueno, te diré... ens passejant pel passadís, entens? Sí, això també, sobretot, però clar. Ens assentem al cantó de l'estudiant sospitós. Això, a veure, cuidado, perquè això també ho feu, sospitós o no, perquè tu estàs fent un examen i se't fica el professor o professora al costat, bueno, jo i tu pares d'escriure perquè et sents pressionada. Perdona, jo generalment el que agafava eren els meus papers i me n'anava a l'última fila i així podia anar controlant una mica. Ah, te ficaves a l'última fila. A l'última fila, amb el mateix bancal que els altres, jo feia la meva feina, anava aixecant el cap, de tant en tant passeges, i bueno, a veure, les copiades que m'han enganxat doncs sempre quasi són les mateixes, no? Un que vol parlar amb l'altre que li deixa la fulla de l'examen aquí al cantó, que s'ho ha apuntat aquí amb el boli, o a les cames, les de rotllo. Les de rotllo aquestes són de la meva època, i aquestes pràcticament no he pescat mai cap estudiant que portés aquelles de rotllo tan ben elaborades que hi havia. Que deies... però vosaltres quan entreu, no?, i esteu a punt de repartir els exàmens i tal, tu ja veus...
tu ja pispes. No pispes, no. Jo crec que pispes a mesura que estàs allà vigilant i tal, però, a veure, ha canviat, jo crec que ha canviat una mica, no? Perquè els exàmens, els estudiants tampoc s'arrisquen gaire, eh? Vull dir, si t'arrisques vol dir que ja tens el zero absolut, és a dir, que has d'anar a la següent convocatòria, no tens res a perdre, i tu alguna vegada has copiat? Jo, mira, quan era molt petiteta, quan estava a ingrés, me'n recordo... Molt petiteta, a quina edat? Si bueno, jo crec que, no sé, era ingrés, no sé, que devien ser 12 anys o 13 o alguna. Sí, me recordo que, imagina que professional de la còpia, aixecava la taula del pupitre per mirar el llibre que el tenia obert a dintre. Ah, i me van pescar. I llavors me van donar les notes i me van posar un zero. I el meu pare m'ha preguntat, i això què és? És que m'han pescat copiant, papà. Diu, veus el que passa per passar-te de llista? És dir, el meu pare va fer una sentència brutal, que m'ha deixat molt impressionada. Heu de passar-te de llista. Home, clar. El que passa és que... Ja ho veus, que molt professional no era. No era molt professional de la còpia, no. Val, i alguna tècnica que tu utilitzis per fer callar la gent, per imposar una mica respecte, no? Jo sempre he fet servir una que no sé si ha sigut sempre molt agradable i tal, que és primer callar-me, és dir, havia algú que me deia, no, jo el que faig és cada vegada baixar la veu més, i com que uns no se senten, hi ha els que s'hi volen sentir, són els que callen els altres, però generalment em callava i no tornava a començar fins que s'acallaven ells, i potser si portava o tenia que haver fet tres vegades, li deia, el tema queda per explicat, així que ho sento, me'n vaig, perquè si no me voleu escoltar, jo no tinc ganes de perdre el temps, ja sabeu, i tal i qual, no? Vull dir, això era... Això fot molt, quan... A veure, no ho sé, avui en dia tota la informació estava penjada, no? Però sí que era una cosa, i vull dir, jo crec que hi ha alumnes que em reconeixen com algú que li agradava, i segur que en deuen haver altres que deuen pensar, buf, aquesta bruixa, no? Vull dir que això d'anar-me'n al despatx, doncs, ho he fet diverses vegades, perquè la universitat no, la gent ha d'estar per al que està, entens? T'ho vull dir, si estem a l'hora de classe, després ja la gent surt, el que hi va a classe no obligat perquè vol, vull dir que és una mica diferent, i també esperes un tipus de comportament diferent, no? Vale, i ara a l'última faceta, l'últim perfil de Maria José, com a persona humana. Començo per la teva infantesa. Sí. Que entre, t'imagines que porto algú... No, on vas estudiar? Jo vaig estudiar... O sigui, vas néixer aquí a Tarragona. Sí, jo soc filla de comerciants d'aquí de Tarragona tota la vida. El meu pare era migrant de Paraguai, la meva mare era filla de pagesos, i ells junts van muntar... El pare ja estava treballant amb el seu pare a la botiga, i ells van muntar una botiga amb la meva mare, que es va cremar, a més, aquesta botiga, quan jo tenia 10 anys, i ja em vaig posar allà a ajudar a vendre els saldos, que dèiem que eren la roba fumada, no? I d'aquesta botiga... I per on vivies? En quina zona vivies, a Tarragona? Doncs nosaltres vivíem, imagina't, a les afores de Tarragona, davant del Col·legi de Sant Pau, perquè allà era on estava la casa pairal de la meva mare, no? Dels pares de la meva mare, que era filla única, no? Sí, per la zona del Camp de Mar, no? Diguéssim, exacte, per entendre'ns ara. Exacte, creuàvem el Camp de Mar, i la meva mare, que a més treballava a la botiga, ella, sempre anava amb els seus talons, l'arreglada, però portava les seves sabatilles en plan americana al bolso, perquè quan anava pel Camp de Martes tenia que posar les sabatilles, entens? Si no, allò, les pedres i el demés, no arribava a casa. I en quin col·le vas estudiar, doncs? Jo vaig estudiar al Sagrat Cor. El Sagrat Cor, i vaig començar quan el Sagrat Cor estava al carrer, diguem-ne, d'on estava el Simago, que tu ja no deus saber-ho, però al carrer... No, però el Simago sí, per uns pares, bueno, doncs allà, al cantó que el meu pare tenia la botiga de casa a Figueres, vull dir que sempre se'ns oblidava, érem els últims de sortir, al cap de... Ja se n'havien anat tots, ens fèiem amics de la monja, de la porta, de la portera, de l'hermana Francisca, que va ser amiga de la família, no? I després vaig continuar, doncs, al Sagrat Cor, a la versió, diguem-ne... La versió 2.0. Al col·legi, sí, però aquí... No, jo vaig anar directament d'allí, es va començar a COU, i d'aquí vaig saltar a la universitat. Així que imagina't quin salt. De fet, a la meva època ja ens vam manifestar una vegada al pati del col·le, totes tombades, perquè volíem que ens deixessin portar les internes per anar a fer una festa fora, i no ens deixaven, i ens vam voler manifestar. Vull dir que érem una mica revolucionades. La veritat és que no canvien molt les coses. Eres bon estudiant, imagino que pel que m'has dit... No, era molt... Ja et dic, potser... no gaire, ja et dic, Mitjana,
Sí, clar, mitjana, perquè vull dir, vaig poder acabar entrant a la universitat. A més, a la universitat, en la meva època, per que es feia un examen al final, si volies, uh-huh. també es feia un examen d'entrada, no? Que me'n recordo que hi vam anar-hi, vull dir, la meva companya eren quasi les nostres famílies molt companyes de carrer, perquè les botigues seva era la, diguem, la joieria Feliu, i érem jo, i vam anar juntes a l'examen, no? Aquest que ens el van fer amb una aula enorme a la Facultat de Químiques, allà pensant, ai, mare, no, no sabem, no entrarem. Te'n recordes la nota que vas treure? Pues no, la nota, la veritat, no me'n recordo. Sé que vaig aprovar, però bueno, que era l'objectiu, no? I què se't donava millor? Però això ja al col·le, no? Ja a universitat... Bueno, jo crec que la biologia va ser el que se'm donava millor, i a la universitat, pues, la microbiologia, perquè vaig tenir un professor fantàstic. Pensa que els professors tenim una influència més enllà de la que ens imaginem, no? Jo vaig tenir una professora a segona carrera que va ser la meva motivació per voler ser una docent, no? Però també al contrari, eh? Perquè si hi ha alguna assignatura que et pot agradar més o menys, però la professora o professor, amb molt és perdó, és un cabró, una cabrona... Bueno, o no sap comunicar, o no la sap vendre... O és un cabró, una cabrona, que, sí, sí, doncs pues això. Bueno, això ja costa menys, perquè pensa que ara el codi que han d'aplicar els professors no és com abans. No li pots dir a un estudiant que pareces tonto, això ja no es pot dir. No, però... Per tant, bueno. Això de... Aquestos és que de seguida els estudiants es rebel·len i diuen, aquest professor ens tracta malament, i tu li has de cridar l'atenció. Ben fet. I el que pitjor se't donava... Bueno, vam tenir que fer, fèiem àlgebra i anàlisis matemàtic, això sí, ho fèiem a nivell d'enginyeria. Jo... Vam tenir que anar a una acadèmia, jo i les meves companyes, perquè se'ns operava. Matemàtica, jo ja t'he dit que jo vaig deixar quan vaig poder. Era de nivell d'enginyeria, és dir, que no arribàvem a la biologia fins a segon de carrera, no veiem ni una assignatura. Però era he de tot... dir que jo segueixo aquí viva, estic bé, no he fet més arrels quadrades, ni res, no? Lo típic. Ni derivades, no, ni res, tot no, això, ni no? ni res. I ja per últim, Maria José, quin era el teu cubata preferit en la teva època universitària? I, bueno, si tens un ara. Bueno, ara que m'has bueno. dit que et cuides molt, ara. Sí, però també he de dir-te que tinc una debilitat perquè hi ha ginebra que és de color rosa. Oh, que li posen Puerto de Indias. Ahir, aquesta. Puerto de Indias, eh? Hi ha allí una cosa que una vegada la vaig anar a no sé on i me la van donar i allò ja em va engrescar, Puerto de Indias, amb tònica. Sí. Ai, sí, hòstia, sí, pues mira, la veritat si és bona, eh? Si m'hagués hagués portat un... Hombre, un pues tònic, això potser sí que m'haguessis tentat, eh? Perquè la veritat, que sí, bo, sí, no, és una... I ja per acabar aquesta etapa de construyendo a Maria José com a persona humana, recomana'm algun grup de música que t'agradi, alguna sèrie, alguna pel·lícula... Bueno, ja us he dit això, quan... una pel·lícula que sempre m'ha agradat i que encara la segueixo, ara falta que ens facin més edicions, mm-hmm. és Blue Bloods, que és una sèrie de policies. Ah, vale, sí, el Tom vale, Selleck, vale. Sí, sí, que sí, era sí, el que havia fet les antigues edicions de Magnum, mm-hmm. que ara van fer una pel·lícula. Sí. Ell feia Magnum, jo l'havia vist mentre jo estava fent una estada a Holanda on me vaig formar microscopia electrònica amb una tele en blanc i negre, vèiem el Magnum i ens encantava. I llavors veure'l amb aquesta sèrie, que és tota una família de policies, sempre mm-hmm. té una mica de... Si t'agraden policia a casa. Bueno, no, però aquesta té una mica de... Sempre, hi ha enfrontaments, hi ha coses que s'han de raonar, a vegades... No pensis que és allò del... És resoldre problemes, però també resoldre problemes socials. I té molt... Els la recomano, perquè us agradarà. Perquè, a més, fa un papalàs, ell, increïble, eh? I mira que està grandot i tal, però segueix tenint aquell carisma. Era el teu crush. Bueno, era guapot, a la seva època, i encara té alguna cosa, I quan me demanes música, doncs jo la música dels 60, tu, és aquesta, ho sento, però els Carpenters, els Beatles, però a més tota una mica, inclús una mica antiga. O sigui, ara mateix no escoltes música d'ara. Bueno, jo sempre poso els 40 principals, clàssicos, però... Ara mateix hi hagués algun concert d'algú? D'algun grup, ara mateix, No, perquè saps què passa? Que els concerts in vivo a mi tampoc m'impressionen. T'ho dic en sèrio perquè els acúmuls de gent a una determinada, almenys a mi, no m'han atret mai, Mira, això també ho diu molt clar, És una cosa que jo prefereixo posar-me una bona música d'aquesta que hem anat recopilant mm-hmm. amb els anys, el meu marit i jo, que ens encanta, no? I que a vegades ens sentim una i diem, ah, que bona aquesta, a veure de qui és, i sempre posem aquella forma de captar, a veure qui és, ah, sí, aquest era... Vull dir, és una... Ens agrada molt aquesta música clàssica, no? Mm-hmm. I vull dir, va haver una època que anàvem a ballar, també, i vull dir, fèiem moltes activitats, eh? Vull dir que... Ara ja no vas a ballar? No, però no m'agradaria. Tinc un ginoll una mica cascat, però la veritat és que m'agrada molt ballar. També es pot ballar. Mira, tu balles, jo també, no, dic que surto a ballar, però jo ballo, mira,
tu te'n vas amb el teu Puerto d'Índies i vas fent moviments sí, així. Sí, ja sí, sí. No cal que siguin sexis. Simplement, simplement així una mica bellugant els ombres i ja està, no? Exacte, ja està. Bueno, els ritmos locos eren els que ens anaven, doncs, un dia et diré de fer un Puerto d'Índies, eh? Bueno, doncs quan vulguis ja torna, ara ja m'he passat a Ginebra sense aquest toc més dolcet, saps? De Puerto d'Índies. A mi el dur... me costa més, una mica més amarg m'he passat jo ara, però bueno, també m'agrada molt. Vale, ja per acabar, bueno, farem un test. Pues un test que li demanaré a l'Arnau si em pot ficar alguna musiqueta, la que le salga. De ahí. Vale, ho està pensant. Ah, per cert, digue'm. Maria José, ja t'avanço, eh? A golfes tenim la tradició, la mecànica, el costum de quan ve un convidat, li demanem que ens faci una pregunta pel següent convidat sense saber qui és. Ja. Yeah. Llavors, l'anterior programa vam fer un especial carnaval. Mm-hmm. I va venir la Mega Pubilla, no sé si la coneixes, si et sona. No, però bueno, deu ser... conocida del mundo entero. Toni García, de La Colla a la Bota. Sí. I la Dira Requesens, que és un company d'aquí, de periodista, i la veu del Carnaval de Tarragona. I cadascun d'ells em va fer una pregunta. Vale, que després d'aquest test joc te les diré, però t'ho avanço perquè tu m'hauràs d'anar pensant i al final m'hauràs de dir la pregunta que vols que li faci al següent convidat o convidada, que no et diré qui és. Bueno. Ha de ser una pregunta cachonda, ja també t'ho dic, eh? Ah, sí? Sí, vull dir, aquí bueno, ja... A veure, pots seguir amb què veuen, amb què fan, amb dents bueno, oberta, una cosa així... Una la copa, aquesta també. Una cosa així t'ho podria comprar. Bueno, a veure... Te deixo aquest ratet per pensar. Sí, deixa'm que m'ho pensi, perquè és complicat, eh? La tenemos. Ui, està somrient maliciosamente l'Arnau, a veure quina música ens fica. Hombre, el Gaudeamos, molt bé. Estava preparada, l'has, eh? L'has reconegut? Hombre, pensa que... Saps quants deshonoris causa he fet jo? I aquesta és la música d'inauguració del curs i dels nostres honoris causa, que te tinc que dir que durant el meu mandat hem decidit que, entre tots, però que serien dones, per corregir, que només eren un 12%, eh? Vull dir, us ho dic perquè ho tinguem en compte. Doncs pues mira, pregunta-lis algú sobre què pensen sobre la igualtat de gènere. Hem avançat? No hem avançat? Perquè sí, aquesta pregunta em sembla molt interessant. Aquesta, perquè a més, la setmana que ve és una setmana idònia per això, no? És una setmana, vingui el que vingui... Vinga. Ella pensa que ha pogut contribuir una mica a la millora d'aquestes desigualtats. Això jo crec que és... M'agrada perquè ja fiques ella, eh? Bueno, ella o ell, ella o ell, eh? Hem de fer els canvis comptant amb els homes, si no, no arribarem mai a trencar el sostre. Per tant, és perfecte. És a dir, que pensa com hi pot contribuir, que és molt important. M'agrada, Maria José. Pues mira, amb aquesta música, que a part he de dir que ha sigut idea de l'Arnau Curto... Bueno, Arnau, tope, eh? Està en todo. Home, és el millor DJ que pot tenir... España, España, ya directamente. Molt vale. Bé. Bueno, la mecànica, crec que la coneixes, és un test. Simplement et faig preguntes que has de respondre breument. Bueno. O opció 1 o opció 2, has d'elegir una de les dues. Val? Vale. Comencem amb la primera. Si haguessis d'eliminar una matèria, quina seria i per què? Context. Una matèria de col·legi o d'institut, de les generals, no d'una més específica, d'una carrera universitària. Realment, digues matemàtiques i per què, digue-ho. No puc dir matemàtiques, és la base de la intel·ligència artificial. Acabem de crear un ensenyament de matemàtiques, enginyeria, matemàtica i física, és el futur. Vale. I tenim moltes dones. Doncs quina eliminaries? Jo és que m'ho poses molt complexa, això, no eh? No passa res, si no... A veure, has d'eliminar una, eh? Bueno, no sé, potser les que estan més desvirtuades, perquè com que la història que ens han explicat moltes vegades no s'ajustava a la realitat, encara que tinc una vicerectora historiadora que se'm tiraria la llogolat. Història, eliminarien històries. Bueno, t'ho dic perquè com la història que s'explica no acostuma a reproduir la realitat, potser els diria que fossin ells els que muntessin la seva pròpia història d'autoprenentatge. Història, m'agrada. Bueno, he de dir que a mi m'agrada molt història, eh? Com a... Però no la veus desbiaixada una mica? Doncs pues ja està. Bueno. És a dir, eliminem la del d'això, però que ells se la preparin. Jo hauria eliminat, no és que en general, bueno, religió, no? Bueno, és que aquesta per mi ja no està. Vull dir, ja fa temps que va desaparèixer. Religió també, a veure. Hi ha ètica, que bueno, jo crec que l'ètica és bona. A part de matemàtiques, que jo sí, la he eliminat. Per exemple, també filosofia. Bueno, la filosofia en l'estat, eh? Perquè, a veure, jo igual és que he tingut professors una mica...
Saps que ara estem barrejant la filosofia amb les ciències? Perquè és molt important la filosofia. Bueno, pues això ja... Bueno, em sap molt greu perquè els meus amics historiadors i els... No, ara ja ho has dit. Me mataran, eh? Vull dir, me tallaran el coll. Ara ja està dit. Però ja està és dit. Per les viatges que hi ha moltes vegades en com s'explica la història, no? I els manuals, depèn de qui els hagi finançat. Maria José, on aniries d'Erasmus i per què? Ai, no sé, mira, com que jo la meva formació a l'estranger la vaig fer a Holanda. Ah, Holanda, Holanda, hòstia, bon país, vaig també. Vaig estar al nord d'Holanda i va ser una experiència increïble. Sí? Vas provar coses? Vaig provar de tot, vaig provar de tot. Vull dir que va ser molt bo, va ser una experiència increïble. I a més, vaig coincidir amb espanyoles allà, va ser... Si bueno, repetiries Holanda i recomanes Holanda. Bueno, a mi m'agrada molt. A més, jo tinc família. El meu marit és holandès, eh? També t'ho tinc que dir. Això ja també té... Holanda, m'agrada, eh? Holanda, molt sí, bé. Sí, molt bé. Vale, ets més de Ballesteros o de Recoman? Ballesteros dimissió, perdó. Bueno, jo la veritat és que tinc que dir-te que si m'haguessis preguntat què és el que no m'agradava de Tarragona, t'hagués dit que són els enfrontaments polítics. Jo penso que cadascú, quan l'he tocat, ha intentat fer el millor que ha pogut i l'haurà sortit veu malament. Doncs, qui creus que ho ha fet millor? Que... És que el que tenim nosaltres aquí no és comparable. Cadascú ha viscut circumstàncies diferents i ara el que li deien al Ballesteros li diuen al Ricomà. Per tant, el que costa molt és que ens posem d'acord amb que podem tenir un projecte de ciutat que la recolzin tots. No? Per tant, jo intentaré ser molt política i dir que m'agraden els dos perquè cadascú el seu estil doncs, intenta fer el millor per la ciutat. Després, agradarà o no. Uf, has fet una resposta... Que ja sé, me posa suspens, eh? Diuen, sí, ni xitxa ni bé. No val la resposta. Val, ets més de puta Reus o de puta Girona? Ui, jo penso que sóc de P Tarragona, treballant tota la vida a P Reus. Per tant, d'alguna manera he viscut aquesta dualitat d'això, no? Vull dir que... què bueno, vols que et digui? A l'escala, no sé, què prefereixes? Girona està molt lluny, per tant, no puta sé... Puta Girona, millor. Sí, millor, vale, perquè que així... Que millor que clar, no puta Reus. Mira, m'ho has posat fàcil. Per què no deies alguna cosa amb els alcaldes? Que m'ho posava més fàcil. A veure, jo... puta Girona també. Jo sóc més de puta Reus, eh? Després puta Girona, però bueno. Ets més de Nàstic o de CBT? Jo de Nàstic. Aquí us tinc a confessar que sóc tarragonina. No, però he tingut un cap de gabinet que ho era tant, que me va portar allà. A més, hi havia la lliga aquesta dels nens. El Genuine, que és una cosa increïble. Vull dir, els Jocs Olímpics del Mediterrani van fer tot el que vam poder per donar visibilitat a la nostra ciutat. Jo, què vols que et digui? Els Jocs del Mediterrani, eh? Sí, que guai. Va coincidir pues, que acabava de ser rectora. Vaig conèixer allí a l'Elite. Allí amb la inauguració va ser fantàstic. Quina nota li posaries al teu mandat com a rectora, encara que no s'acabi encara? Bueno, posem-li un notable alt. Un notable alt, ella, eh? Sí. A veure, un excel·lent és per a qui he treballat, però jo, com que moltes vegades treballava per l'excel·lent i no l'acabava d'aconseguir, sóc realista. I, per tant, pues, arriba una mica, no? I quina nota li posaries a aquesta entrevista? Doncs aquesta entrevista, des de la teva perspectiva, un excel·lent, evidentment. Gràcies. De la meva, me tornaré a quedar amb un notable, perquè és el que t'he dit, jo a vegades que li deia a la meva mare, vine, que m'adonaran la banda al col·legi, que he aconseguit una bona nota, i venia la pobra i no m'adonaven la banda, i jo havia lluitat per allò tant, i és així, però bueno, és... Home, jo t'he de dir que l'excel·lent el podries haver tingut si haguessis begut cervesa. Bueno. Home, si m'haguessis seleccionat sobre la nota i, el, sí, i la cervesa... Això també ho hauríeu de fer els professors, un poquito. I si haguessis dit puta Reus, també te l'haguessis guanyat. Però bueno, pensa que he treballat tota la vida allà. No i passa estic res, treballant no amb l'alcalde i amb la nova facultat de Medicina. Però es pot jo dir puta de Reus, igual. Bueno, notable alt, jo també te'l poso, eh? Ah, sí? Bueno, menys mal. Ja l'excel·lent el pots aconseguir, ja, com per pujar nota, sí? Un dia amb un Puerto de Indias. Que bueno, doncs pues perfecte, doncs pues estupendo, perquè puc explicar-te la meva història, que té coses molt divertides, eh? Sí que, quan vulguis. Ara sí, ja, per acabar, que ens acomiadem, tu ja m'has dit la pregunta que puc fer pel proper sí? convidat o convidada, ara et dic les tres que em van fer els convidats de la setmana passada. Mega Pubilla em va preguntar, per tu, ets més d'estofat o de menjar ràpid? Jo diria que de menjar ràpid. Sí, perquè normalment no cuines. No. No sóc, no és una de les meves habilitats. No.
gràcies a que el meu marit cuina, gràcies a que sempre... No estaria on t'estic si no hagués tingut una noia que m'ha acompanyat tota la vida quan el meu fill va tenir 9 mesos, l'Àngeles, que ha mantingut la meva casa sempre... és la que... Has menjat bé sempre, vaja. Jo sempre, sempre algú que s'ha preocupat per mi. Menja ràpid, bueno. El Toni García, de la Colla la Bota, em va preguntar, per tu, si ets més de la Guàrdia Civil o dels Mossos d'Esquadra. Bueno, pues potser te tenia que dir que dels Mossos d'Esquadra, evidentment, perquè, bueno, també he tingut una relació molt més directa i més d'això. Vull dir, mira, te podria posar un exemple. L'altre dia el pobre para un senyor davant del rectorat, deixa el cotxe allà al mig amb la mala pata, de que para perquè tenia que anar a fer un examen en un altre campus, sí, que s'havia equivocat, i tenia dos cotxes més enrere els Mossos, tu. I resulta que no tenia ni carnet, el van pobre, i dir... Home, pobre, anem a veure, bueno, que condueixi sí, sense sí, carnet, però bueno, pobre, que, no tenia carnet. No, és veritat, és veritat, però generalment sempre acabo amb desgràcia, sí, el que ja està... Ets més de Gossos d'Esquadra. Ah, bueno, bueno, has dit gossos? Ai, perdó, que se m'ha anat. Mossos, vale. Bueno, i l'Adrià Recasens, ell, avispau, que ell sí que sabia que venies tu, em va preguntar si has copiat alguna vegada un examen, que m'has dit. Ja t'ho he dit que sí. Que sí. Jo crec que tothom hem copiat alguna vegada. Home, la vida. Home, me'n recordo amb una de la universitat i tot, eh? Perquè era tan difícil... que vam decidir que anava a provar si una taula de números aleatoris, sense mirar les preguntes, podia servir per treure nota. I vaig acabar traient, crec que era un 4.5, no el vaig aprovar, però amb una taula sense llegir les preguntes. Atenció. Era tan complicat. Amics estudiants, com veieu, no val la pena estudiar. No, és això, però era quasi un experiment, allò, eh? Maria José Figueres, doncs aquí acabem l'entrevista. Ha sigut un plaer, bueno, perquè jo t'he dit que, clar, jo us sí que... Us he confessat les meves debilitats, eh? Ja ho heu vist aquí, eh? La rectora al desnudo, eh? Total, eh? M'encanta com a títol la trista, la rectora al desnudo. No, sí, perquè és veritat que m'agrada que figures com tu, personatges com tu, bueno, personatges, no? Personalitats que teniu una imatge més seriosa, que només us coneix des d'un punt de vista, no? Que és, per exemple, l'àmbit docent, que vingueu aquí... I, bueno, intenteu jugar una mica. Tots hem sigut joves. I, per tant, tots ens hem equivocat fent coses que no teníem que fer. Sembla una cerveseta que haguessis jugat més, eh? Ah, sí? Sí? Un dia potser hem de fer una partida de cartes la següent vegada, no ho sé. Però home, deixem, sí. La canasta m'agradava, eh? Si guanyes les eleccions... Sí. Ho hem de celebrar, oi tant. Però bé, tant. I ho celebrem, com tu ho celebrem, eh? Oi tant. Te preparo, te puc preparar a jocs universitaris d'aquests de festes universitàries. Bueno, doncs pues mira... Quedem així, eh? Molt bé, doncs pues aquí, oberta, pues eh? Per això et desitjo molt de sort. Doncs pues tornaré a ser golf amb vosaltres la pròxima vegada que m'inviteu. M'encanta. Doncs moltíssimes gràcies, Maria José Figueres. Molta sort. Bueno. I espero que, sigui com sigui, la Universitat Rovira i Virgili segueixi tenint una rectora que falta ens fa tenir més dones en aquest tipus de càrrecs. Bueno, gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. Gràcies.